Quasi 13 hores de travessia van atorgar la victòria a Jaume Folguera en una nova edició dels Estels del Sud, la cursa d'ultraresistència que travessa tots els ports. Amb sortida i arribada a Arnes al cap de 105 quilòmetres, els Estels del Sud arriben fins al cim de Caro a més de 1.400 metres d'altura en una prova més dura del que sembla. Jo diria que és dura, sobretot per lo que és el terreny dels ports. La gent no es pensa el que realment es trobarà, perquè hi ha una mitologia de que la dificultat ve amb l'alçada, i això no és cert. Prop de 550 corredors d'arreu d'Espanya i alguns països europeus van prendre part de la sortida en alguna de les proves d'ultra, mitja marató i half. Pues mira, enguany han sigut 546 corredors en total. La procedència és molt diversa, o sigui, enguany hem tingut forces participants del País Valencià, bastants participants bascos, bons participants de la zona de Madrid i sobretot doncs, hem tingut una bona representació de França i d'Itàlia. Amb 12 hores i 51 minuts, Jaume Folguera entrava primer a la línia de meta i es proclamava campió de l'Ultra Trail, seguit pel roquetenc Jordi Navarro un minut després i d'Ivan Olvera, tercer a un quart d'hora de distància. La independent Dina Frías va guanyar l'Ultra en categoria femenina, completant el recorregut en poc més de 21 hores. Bueno, estava clara, havia participat les dues edicions anteriors, no havia pogut acabar i l'objectiu aquest any era acabar sí o sí. En conjunt, la veritat és que m'agrada tot, els senders són preciosos, enguany es nota que ha plogut bastant i està tot molt bé i bueno, jo no destacaria res en concret, tot és preciós. A la half van dominar Albert Vinyau en homes i Carmen Ribas. Pel que fa a la mitja marató de muntanya, José María García, del centre excursionista La Foradada, i Maria Isabel Sanz van proclamar-se guanyadors en aquesta modalitat.